La festa, l'alegria i la música del Carnestoltes s'ha estès en la vesprada d'avui per tots i cadascun dels racons del centre de la ciutat d'Alcoi. Més de 3.000 persones han participat en la desfilada que s'ha iniciat en la part alta de la ciutat, des del Partidor fins a la plaça d'Espanya. Este ha sigut el recorregut d'una acolorida, informal i divertida cavalcada en la qual han destacat els grups de balls, principalment de la ciutat, però també vinguts des de municipis de la comarca. Fins a Setge han participat, oferint un variat i atractiu espectacle amb belles i cuidades coreografies que han anat acompanyades dels típics ritmes del Carnestoltes. Grups de batucades, xarangues, xirimeters, música en directe o aportada per potents equips de so. La qüestió és que la cercavila, protagonitzada pels més variats personatges, ha anat acompanyada en tot moment per la música i pel bon humor. Perquè si algun objectiu té aquesta celebració, no és altre que passar-ho bé. I diversió no ha faltat en el nombrós públic concentrat al llarg del recorregut i en els participants, entre els quals s'ha pogut veure disfresses de tot tipus, des dels clàssics pallassos i superherois a una immensa i espectacular peixera, pirates, indis, personatges de sèries de televisió, qualsevol disfressa ha servit per a sumar-se a la festa. Com cada any, el Carnestoltes Alcoià premiava les millors disfresses i en aquesta ocasió el jurat ha decidit que els mereixedors del primer premi en ambientació musical hagi sigut per a un grup de bestioles pertanyents al ballet de Rafa Felipe. En quant a disfresses en adults, han sigut premiats la peixera, una parella de pallassos, i les motos Vespa, mentre que han sigut reconeguts com els millors en la categoria infantil la llevadora i la mòmia flamenca. El Carnestoltes s'afirma com una festa amb una alta participació i ampli seguiment al coll. I mostra d'això és que cada any són més els participants i els centres i acadèmies de ball que s'esforcen i competeixen per sorprendre els espectadors. I enguany ho han tornat a aconseguir.